Continuem el nostre especial programa d'avui d'aniversari, malgrat que nosaltres hem volgut que ho faci un tarannà com els altres programes habituals. Volem presentar un noi molt jove, de fet l'any passat tenia 14 anys, ara ha crescut, en té 15. Va presentar-se en el nostre país mitjançant el nostre programa, és fill d'un espanyol, d'un cantant espanyol, i viu a Mèxic, i va néixer a Mèxic. És, diríem que en aquests moments, el gran ídol de les teenagers, de les noies de 14-15 anys. És un home que porta gravat 5 long plays, que enguany participarà en el Festival de San Remo com a representant del seu país de Mèxic, cantant una cançó de Toto Cutugno, que està nominat pels Premis Grammy al costat de noms com Sheena Easton, Prince, Kenny Rogers, etc., i que ve ara mateix a presentar-nos la seva nova cançó. Es diu Luis Miguel. Luis Miguel, y Tú no tienes corazón, presentant-lo en el nostre programa.